¿Qué tal? ¿Cómo esteu? Hoy iniciamos una serie de vídeos que anem a fer en Quality Tours Mariola per a parlar-vos de coses simpàtiques que trobem al nostre voltant. I com podeu comprovar, a banda de que em falta l'aire, perquè com no caia ni baix l'aigua, cosa que he après de ma mare, estem dins del barranc del Cinc. Mira, la tropa per ací. El barranc del Cinc és un dels puestos més emblemàtics, però també enigmàtics. És la porta d'entrada natural al Parc Natural de la Serra de Mariola, un parc natural que afecta a 8 municipis. Però d'on ve la paraula cinc? Cinc, barranc del Cinc, Cint, en S, en C, jo ho he vist escrit fins i tot en C trencada, val? Anem a investigar un poc, Quedeu-se i ara en breu, ara quan recupero un poc la respiració, vos continuo comentant. Mireu, el tema del cinc, cint, cint i totes les diferents variacions, si llegim un poc i veiem al llarg del temps, fins i tot Camil Vicedo, o depenent de diferents cròniques, estem parlant ja del segle XVIII, XIX, Cabanilles, cada uno utilitza un topònim diferent, tant en C com en S, cint, cinc, cint, la mítica fàbrica de los sueños, destileria Cinc, pues bueno, duen cada un el seu nom. Però què simbolitza realment o d'on pot vindre l'origen d'aquest nom de barranc del Cinc i quina és la nostra última investigació que pot ser molt interessant. Ara passem per dins del Mas del Potro. És el mas este que teniu així al costat, que pues, bueno, com estic pujant un poc la veu per a que pugueu escoltar-me, perquè aquesta és una GoPro dels xinos, podeu veure ahí que igual estic destorbant a les persones. Vale, però què passa? S'havia dit, s'havia especulat fins i tot, jo vaig arribar a llegir que Cint era com una espècie de, en àrabe, canto de sirena, vale? També, per exemple, podia fer referència a la torre de Cinta, que estava en el barri de Buidoli, en el barri fins i tot prop de la Torre de Fraga. Vol dir que com era una zona que estava encara al barranc del Cinc, d'ahí eixe possible topònim. I lo de cinc, cint, en referència a canto de sirena en àrabe, no? Perquè hi havia moltes llegendes, molts contes, fins i tot parlaven de que els pastors que pastorejaven per ací, per la Serra de Mariola, dient que escoltaven a eixa sirena. Imagineu-se pues estos penyasegats, tot el dia passejant cabres y bebiendo agua de aquí de las fuentes, pues quan tocava l'hora de la siesta, aquestes persones igual a saber lo que somiaven, no? Vol dir que moltes voltes són hipòtesis, llegendes, però nosaltres, fa uns anys, vam descobrir un dato revelador. Penseu que cabota que sóc jo, a tota aquella persona que he conegut del nord d'Àfrica, majoritàriament de Marroc, Argèlia, Líbia, fins i tot, sempre us he preguntat què pot significar cinc, cint, alguna variació, no? Inclús si podia ser que fera referència a sirena, canto de sirena, algo relacionat o amb una dona o amb esta llegenda. I la veritat és que no en trobat res. Una companya que vam estar col·laborant, que era de Marroc, estuvimos ahí varias mañanas dándole y no había forma de trobar ninguna paraula, almenys en l'àrab marroquí, del que podia ser pues un poc ixe topònim, no? Fins i tot BlaBlaCar nos ofrece grandes momentos. He conegut a gent de Líbia, gent de Túnez, de diferents nacionalitats, i no n'hi havia forma, col·lega, de veure ni cint, ni cinc, ni absolutament res. Però a l'any 2018, es trobàvem en missió especial. Ui, com està això? Així per almenys n'hi ha aigua, poca, però n'hi ha aigua en el barranc del Cinc. Mireu el tinglao. Es trobàvem a Jordània. Vam estar de viatge a Jordània i, per suposat, Jordània, a banda de Jerash,
i diferents localitzacions importants per a poder d'alguna forma gaudir de l'arqueologia. Està Petra, era el somni de ma abuela, que no va poder arribar a veure Petra. Pero uno de los detalles es que cuando vimos el Planol, allí estábamos en el centro de interpretación de Petra, es veiem acceso por el SIC, yes, S-I-Q, acceso por el SIC a el tesoro de Petra, perquè allò, com sabeu, és un lloc arqueològic i no sols està el que coneixem i veiem en totes les pel·lícules, que és el tesoro. A banda està el monasteri, és a dir, que n'hi ha al voltant de 20 façanes en Petra, com la que trobem en totes les pel·lícules, la d'Indiana Jones, per exemple, n'hi ha 20 més, com ixa, fins i tot més grans, ¿vale? I veiem lo de SIC, SIC, acceso por el SIC, desfiladero a Petra. Claro, el percal ja es quedem ahí un poc en la mosca darrere l'orella, però va resultar encara més curiós i més sorprenent quan el guia Jordano que teníem en castellà nos diu, ahora cuando accedamos por el SENC, yo, ¿qué? Sí, es que, yo digo, pero esto es SIC. Dice, claro, pero nosotros lo transcribimos o lo traducimos como SENC. Yo, ¿cómo? Y yo digo, ¿y eso qué quiere decir? Digo, desfiladero, garganta, congosto, paso estrecho. I jo, ui, fuma de la pipa, no? Clar, em va dir que ixe topònim és per el tema de tota aquesta zona de Jordània, Aràbia Saudí, Síria, Israel, que realment és com un pas, un estret que s'escriu SIC i es pronuncia com a Senc. Barran del Cinc, vol dir que quasi el topònim seria Cinc, Senc, d'eixa transcripció del Senc. Eixa és una de les hipòtesis i una de les coses que nosaltres més curioses havem trobat i que pot fer referència a l'origen del barran del Cinc. Bueno, és curiós com a mínim, no? Perquè no es parla el mateix àrab en el nord d'Àfrica, en Egipte, a Síria, és igual que el castellà o el valencià, no és el mateix valencià que es parla al nord, ja més català, valencià, així a la comunitat valenciana. Vol dir que, bueno, són variacions geogràfiques. Doncs bé, abans de que m'ofegue, ara tallaré perquè ja estem pujant un poc més per este barran del Cinc, desfiladero, angosto, paso estrecho, esperant que este vídeo vos hagi il·lustrat i vos hagi agradat un poc. D'acord? Adeu!